La multinacional alemanya GFT ha inaugurat una nova seu en el centre de València on es preveu contractar a un centenar de professionals. la acto de inauguración, asistí, entre otras, el presidente de la Generalitat, Chimo Puig, que ha destacado la consolidación de la Comunidad Valenciana como un yokido para empresas tecnológicas y de innovación. Viene a representar la apuesta de, un, de una empresa internacional por la Comunidad Valenciana. Hay que tener en cuenta, como bien ha dicho el CEO de, de la empresa, que la Comunidad Valenciana es un polo de atracción en instrumentos para. lo que son las empresas tecnológicas, las empresas vinculadas a la innovación. La empresa alemana dedicada al asesoramiento financiero y asegurador, desembarca por primera volta en València l'any 2001 amb un equip de 51 persones. Wip, la multinacional compta amb més de 400 professionals als que sumaran els 100 contractes previstos per a la Nova Seu Puch ha reiterado el compromiso del Consejo para continuar sumando acciones, per tal que la comunidad valenciana siga al punto de desarrollo de la nueva economía. Esta empresa ya tiene entre nosotros 500 trabajadores en la comunidad valenciana de, alto, de, de, de alta capacidad, de, de talento, y de lo que se trata es, es eso, ¿no? de, de ir sumando eh, operaciones de tecnología, de desarrollo, de innovación. que permitan que la ciutat valenciana se solidifique en ese nuevo paradigma de la nueva economía. CFT ofereix assessorament als sectors financer i assegurador, així com a la indústria manufacturera. A través de l'ús intel·ligent de solucions tecnològiques, la multinacional alemanya crea valor afegit per als seus clients i els ajuda a augmentar la seva productivitat. En el nostre país la companyia opera des de fa 21 anys, comptant amb un equip de més de 2000 persones repartides entre les seus d'Alacant, Lleida, Madrid, Sant Cugat del Vallès, València i Saragossa.